Valls celebrarà la 37a edició de la Fira de Rebaixes, que tindrà lloc des de dimecres fins dissabte. 44 establiments participaran en aquesta iniciativa i sortiran al carrer per presentar les ofertes dels productes de temporada. A més, aquest cap de setmana coincideix amb els Tres Tombs i, per tant, hi haurà un seguit d'activitats al carrer en horari comercial. Com a l'anterior edició, des de l'organització aposten per allargar els dies i començar en dimecres. Aquells comerços que no poden sortir al carrer per motius d'espai tindran al seu interior les ofertes, descomptes i promocions.